Somo, que entrevistam avui, va guanyar el primer premi de poesia Illa de Menorca l'any 2015 i va ser finalista el 2016 i el 2018. En la seva nova publicació entra en matèria d'etimologia. El llibre s'anomena Espiculant i posa de manifest més de 600 paraules que s'empren en el xerrar menorquí. Xerriu de Bets, què li va sorprendre més quan va començar a treballar amb el llibre? La sorpresa més grossa va ser trobar tant de material. Jo no fiava a trobar tanta cosa, la veritat. Fiava a trobar un parell de dotzenes de paraules i al final van sortir més de 600. En destacaria alguna? Les que m'han xocat principalment són els anglicismes, perquè jo em pensava que era un terreny que s'havia fet molta feina i molt ben feta, però encara n'han trobades unes quantes. Hi ha sobretot una que és Estem, que me va sorprendre molt. I, bueno, estic content d'haver trobat. Estem. Estem és una cosa d'una bèstia. I ve de l'anglès stamp. Què més hi trobarem en aquest llibre? Hi trobarem també modismes i frases fetes, que va ser un suggeriment de Joan López quan començàvem a fer feina amb aquest treball, que trobava que estaria bé també recollir aquest tipus de frases fetes i modismes. Per exemple, posar-se a peu a retxa, o donar-se la comunió amb els esclucs, o moure's comí, per exemple. Bé, deixarem que qui vulgui saber el significat el descobreixi en el llibre. Deixarem que tinguin un pont... Els farem un pot d'ontes que ho llegin. Vostè ja ha tingut premis de poesia. Aquest llibre s'endinsa en l'etimologia. Quina serà la pròxima aventura? La pròxima aventura serà seguir espiculant, com diu el llibre, i cercar, perquè ja en tinc una altra feixa que nostra i vaig fent i anar fent. Sot la meva afició i la meva betzàrria. Gràcies, Txec, i molt èxit. Gràcies a vosaltres.